Hola a tots i a totes i benvingudes un cop més al meu canal. Jo sóc l'Iris. I jo sóc l'Estel. I avui respondrem preguntes sobre la vida als Estats Units. Us vaig demanar a l'Instagram si podíeu enviar-nos preguntes. L'Iris és la nostra convidada sorpresa. L'Iris també és una noia catalana. Correcte. Que viu als Estats Units. Correcte. I avui... No sé per què. Avui serà aquí, perquè hem de verificar. Ja. Responent les preguntes amb mi. Te les pregunto. Perfecte. A mi? Que bé. Què és el que més trobes a faltar de Catalunya? El menjar, no? No tenim família, no? No, bueno, ja no, sí, la família és evident, però... Ho tornes a preguntar. És el menjar. És aquesta la teva resposta. No és el menjar, o sigui, trobo a faltar el tenir la gent a prop, físicament i també, o sigui, emocionalment, no? Tenir com un support system que en català seria... Un sistema de suport. Exacte. Ja, i el menjar. Sí, el menjar. O sigui, de coses no romàntiques. No romàntiques, de coses superficials, el menjar sobretot. I el poder caminar als llocs. Tot i que aquí, segons on visquis, pots fer-ho també, però normalment. No, i anar a una terrasseta i prendre alguna cosa. Sí, bueno. Totes aquestes coses. Ara tampoc cal que ens posem a plorar. D'acord. Una altra pregunta que és a què espereu a tornar? Aquesta... Ja, és molt difícil, no? A unes circumstàncies molt concretes. Sí. Ja està. La relació amb la família i amics catalans es refreda amb el pas del temps? Jo crec que no. O sigui, t'adones de qui són els amics que tindràs per sempre i els que potser es van perdent pel camí, però en realitat la gent important es queda i fins i tot quan hi vas i llavors doncs aprofites més el temps i llavors encara és com que s'aprofundeix més, potser. Sí, crec que fa una mica de filtre de les relacions. O sigui, si eres una persona que tenies molts amics i et veies amb molta gent així com més de quantitat, ara llavors quan vas a l'estranger et queda com la qualitat. A part que és com que la teva vida a Catalunya es queda en stand-by quan marxes i quan tornes és com que ho enganxes directament des del lloc on vas marxar. O sigui, no et dona la sensació que hagi passat el temps i llavors segueixes tenint com la relació amb la gent, no? Sí. O sigui, les seves vides avancen i les teves també. Les teves múltiples vides. Cadascú pel que pot. Però sí, o sigui, segueix sent compatible, funciona, no sé. Funciona. A nosaltres ens ha funcionat. Sí. I ens ha anat bé, perquè si fas com... És lleig, fas neteja. No, però... Fas caps. Sí, exacte. Ja està. Diuen que a tot el món es poden trobar catalans. N'has trobat passejant pel carrer algun cop? Ens fa molta més il·lusió a nosaltres que no passa a la gent que ens trobem, en realitat. Jo crec que sí. Però perquè nosaltres portem molt temps aquí. Jo crec que si ens trobéssim gent que porta molt temps aquí, doncs tindríem aquell moment anunci de Nadal que ens abracem. Però llavors, normalment entre la gent que ens vam trobar quan vivíem les dues a Atlanta, una cosa que sí que podem explicar és que les dues vam viure a Atlanta fent d'au pairs. I en un súper una vegada ens vam trobar gent que parlava en català i eren de la universitat, que acabaven d'arribar i s'estaven comprant uns coixins i clar, hi ha gent que només ve passar un semestre i no volen conèixer cap català. Però a més acabes de marxar, llavors és com que... I no vols conèixer catalans. Sí. Ja, és veritat. O sigui, trigues un temps a necessitar sentir-ho pel carrer i aquestes coses. Sí. No ho sabien però ens necessitaven, però no ho sabien. Però ja no els vam veure mai més, vull dir, ens va fer gràcia i ja està. I tret d'això... Potser jo no he trobat més catalans. No, sí, de fet, a Colorado, la parella d'un dels nois que treballava allà, ella era catalana i moltes altres coses, però el seu pare era català. I vam estar parlant en català al mig de les muntanyes de Colorado un estiu sencer, i ella no parlava, o sigui, feia molt temps que no parlava, però tot i això el portava bastant bé, i va ser molt guai. A mi va fer molt més il·lusió que ella, crec, però bueno, ja se'l passar. Sí, això sí, és veritat, no me n'havien recordat fins ara mateix. Potser hem de fer que més catalans viatgin als Estats Units. Bueno, els Estats Units també són molt grans, vull dir que és una mica difícil, que no és com anar per Europa. A part que el català fa pinya.
Nosaltres potser som molt romàntiques amb el català. Potser sí, però... no ho sé. Quan marxes de Catalunya, llavors tens com aquesta sensació de com que t'adones de l'especial que és ser català, o sigui, de les tradicions i l'orgull català, de sentir-te de la terra. I que el món i te n'adones que el món és tan gran i que fins i tot quan algú sap què és el català, és com que et fa com una il·lusió perquè penses que de tot, de lo gran que és el món, ho saben, això. És com una sensació, de com de pertanyença. Sí, molt fort. que maco. Ja està. Ai, mira, Goita, no trobes a faltar el català durant el dia a dia? No! Gens. La veritat és que sempre parlem en castellà. Sí. No. Sí, no? Molt. Jo quan ens veiem... Quan ens veiem, que fa molt temps que no parlem, això, no sé, fa com il·lusió, no? Sí. I a vegades és com que li estàs com tenint la pols i et falten paraules i tot. És trist, oi? Molt. I jo trobo a faltar sentir la gent parlant català. Arribes a l'aeroport quan fa molt temps que no hi ets i comences a sentir la gent parlant català, o a l'avió anant cap allà hi ha gent catalana. I és com que t'agafa aquesta mena d'emoció. Però això a mi em passava, o sigui, anant a França. O sigui, anava a França amb els meus pares a l'estiu uns dies i tornava i no m'agradaria estar a Catalunya. Imagina't, saps? Que bonic. Ja. Ai, que lluny i tot. Les distàncies i dimensions de les coses en general, què tal? Et fa replantejar-te anar a l'estany de Banyoles. O sigui... Saps què vull dir? Que abans era en plan, joder, quin pau, no sé què, i ara sembla, però si està aquí mateix, saps? Tot està com molt més a prop, i a mi les 2 hores d'anar... Sí, clar. Quan vas a Catalunya, les 2 hores d'anar, te'n vas, jo què sé. Amb il·lusió. A Berga, saps? Sí. Jo què sé, a fer qualsevol cosa, i et ve molt de gust, i a més et passa rapidíssim. Ja, et queda molt a prop tot, o sigui... Treballaries a Barcelona i tindries una casa a Andorra, saps? Sense cap problema. No una casa d'estiu ja, sinó que viuries a Andorra, saps? Sí, que faries el cotxe cada dia per anar a la feina. Cap problema. Sí, jo et vinc a veure tu, són 3 hores de diferència i penso, que prop! Ja, quina sort no hem d'agafar l'avió. Clar. Sí. És veritat, et canvia molt la perspectiva, tot i que al principi és xocant. Sí, ho és. No ho acabes d'entendre, però és així. Hi ha una sàdica que ha preguntat si recomanem ser au pair. Bé, ja farem un altre vídeo. Aquesta... Com ho feu per no perdre les costums catalanes? Per exemple, la castanyada, etc. Bueno, per sort som 3 catalanes que estem força a prop i intentem reunir-nos per celebrar les coses. Sobretot, el Nadal aquí també se celebra, però de la manera que celebrem les coses nosaltres és diferent, evidentment, i per fer escudella i coses. I vam ficar el tió... Va ser molt bonic. Sí, penso que si no ens tinguéssim nosaltres, la manera és trobar altres catalans. Crec que no respondré com, perquè hi ha una pregunta que pregunta com trobar catalans, però trobar altra gent i fer una mica de pinya, o si no... intentar fer Skypes amb la família de casa, o sigui, si no tinguéssim a ningú, doncs la castanyada, que et posin allà en una pantalla i fas... Tenim una amiga, la Gemma, que és l'altra catalana, que ara va fer una festa major a distància amb els seus amics. Que està molt bé, ella té amics de molta qualitat. Sí, parlem-ne. No és que nosaltres no en tinguem de molta qualitat, però aviam quin s'organitza la festa major. No, ara és molt guai també, molt fàcil, o sigui, no és guai que hi hagi coronavirus, però que és fàcil perquè com que tothom està com distanciat, nosaltres ens hem sentit més a prop. Hi ha algú que diu, no us enyoreu molt de casa vostra? Sí. No sé si ha quedat clar en les preguntes anteriors. Aquí amb la llàgrima parlant del català. Ens enyorem, però també estem bé aquí. Sí, clar, és que si no estaríem allà, si fos molt dur. Clar. Sí. Llavors, una altra pregunta que diu, què en penseu de l'amic Trump i el vostre entorn? O sigui, són 2 preguntes, no? O sigui, el nostre amic Trump, doncs, evidentment ens encanta. Sí. Molt. És que es diu, o sigui... T'adones que pots conèixer gent i que t'agradi gent que té maneres molt radicals de pensar en segons quines coses, o gent llunyana de la família o coses així, i sempre i quan puguis parlar-ne i puguis debatre-ho, està bé. El que passa és que hi ha segons quines coses, segons quins comentaris així més extremats, més extrems. Però a mi el que trobo que m'ha passat és que clar, és que t'ajuntes amb la gent que és com tu, no? Vull dir, és que és una mica com si algú et digués què en penses de Vox? Ara potser hi ha alguna persona de Vox mirant-nos, però vull dir que no... És el típic que sempre diu, no conec a ningú
que els voti però guanyen, saps? I és perquè, clar, no són Per del això teu deia entorn. família, perquè Ja. els amics claríssim que no. O Ja. sigui, ja no estem a l'edat aquesta de tenir amics que pensin superdiferent que nosaltres, perquè, no sé, ja no. A mi ja no em funciona aquesta fórmula, però sí que hi ha gent de la família o el que sigui més llunyana que pensen així i te'ls has de menjar els dinars familiars. Però el que passa és que sempre es pot debatre i llavors tampoc cal que tinguis una relació superestreta, no sé. Sí. I en general al nostre entorn, o sigui, clar, al sud té la fama de ser més conservador, però bueno, és el que diem sempre, generalitzar, però llavors tu trobes la teva gent. Tema paperassa de l'administració i tal, us hi aclariu? És igual de fàcil que aquí? Nosaltres no hem sigut mai emigrants a Catalunya. Clar. Però nosaltres estem a punt d'obrir un bufet d'advocades. D'immigració. Sempre va bé que algú ho hagi fet abans, com en el meu cas. Que ja ho havies fet tu, ja ho havia fet la Gemma. Nosaltres sabem com fer els papers quan t'has casat amb algú. O sigui, clar, si tens molts diners no cal que sàpigues fer res, perquè tu contractes un advocat i és la seva feina. El que passa que, clar, són molts diners i llavors el que vam fer nosaltres és com posar-nos a investigar molt. I aviam, a l'era de l'internet hi ha molta informació. Però tinc la sensació, pel que he començat a investigar pel tema de l'Àlex, que és la meva parella, d'anar a viure a Espanya, que és més fàcil aquí. O sigui, crec que a Espanya és una mica més difícil en el sentit que els temps són molt relatius, no s'acaba de saber ben bé què passa, no s'acaba de saber ben bé el que fer, i aquí és car. Caríssim, o sigui, tota la paperassa, que tots són, com es diu això, uns fees, uns imports. Tots els papers són molt cars, és molt car aconseguir la residència als Estats Units, però o sigui, són unes coses que has de fer, és molta feina, però o sigui, un cop trobes la informació de les coses que has de fer, doncs hi ha una llista i les fas, i és feina i són diners, però les fas i punto. I quan ho has fet, el resultat és que tens el paper, punto. L'altra cosa és que a nivell administratiu, encara que triguin més o menys perquè a vegades estan col·lapsats, tot està super ben organitzat. Sí. Tu vas a fer, no sé, papers que has de fer presencials i tens una hora, allà et donen hora i és l'hora que t'han donat, és l'hora que t'atenen i tot funciona superbé. És una cosa que a Catalunya, quan he hagut de fer papers d'alguna cosa, no m'ha passat el mateix. Llavors pagues molts diners, però alhora el servei és més bo. Sí. Que pagaria menys diners perquè el servei és més dolent, però bueno. Feu turisme pels Estats Units, quin lloc us ha agradat més? Sí que fem turisme pels Estats Units. Bueno, ara les coses estan una mica diferents, però sí que n'hem fet bastant. A tu què t'ha agradat més? Ostres, no ho sé. És que hi ha llocs i llocs, o sigui, a mi anar a veure les muntanyes de Colorado, per exemple, o sigui, és brutal. Tu les has vist a l'hivern i jo les he vist a l'estiu. Ja, és veritat, no hi he estat mai a l'estiu. Jo tampoc a l'hivern. Però, clar, o sigui, veure tota la costa oest, potser perquè és tan diferent del que tenim nosaltres a casa Catalunya, Península, és espectacular. Però després també està a Nova York, que és com estar en una pel·li, o San Francisco, també és preciós. Crec que a mi les coses que m'atrauen molt són coses així més salvatges, que hi ha com fauna que no ens trobem a Catalunya. Aquí hi ha molta fauna en general i a Colorado també hi havia ants, que es diuen ants, hi ha aquests que són com cérvols supergrossos, que no són ben bé cérvols, com cavalls amb banyes, vaja. Com el Rocky i el Bullwinkle. Sí, el Bullwinkle. Doncs aquest. És igual, buscaré i posaré, ho subtitularé. Exacte, i també m'agrada... També em va agradar molt anar a Florida i poder anar amb caiac al costat de manatís i coses d'aquestes. És molt guai. Llavors, a les últimes ciutats també tot és com bonic. Però aquí als Estats Units trobo que si has vist una ciutat, a nivell d'estructures ja ho has vist com tot. Sí, en sabem més de ciutats a Europa, com si diguéssim. Però jo crec que el que té de les ciutats és que ho has vist a les pel·lis. Clar. I és com guai, és com estar en un set de pel·li. Però sí, jo estic d'acord amb tu, amb el tema salvatge, que és com si estiguessis en un altre planeta a vegades. I és guai. Tots els parcs naturals i tot. No sé, quina pregunta més concreta que hem respost, oi? Vale, hi ha una pregunta que és frases, paraules gracioses de nens trilingües. Vale, el problema és que els nens que tenim, bueno, el Liris en el moment no té cap fill, té un gos boníssim,
Que no parla. Que no parla de moment, també. Però és que són molt petits els nens que tenim, o sigui, que tenim, dic, amb la Gemma, que és l'altra noia catalana que té nens trilingües, ella té una nena i són molt petits, encara no parlen de dir frases que et facin riure, són més de paraules, però el que diria que fa gràcia és que saben qui parla amb quin idioma. Llavors al pare li parlen, o sigui, l'Aro li parla al seu pare, li diu paraules en anglès i a mi me les diu en català. I això doncs seria el que fa gràcia. Jo crec que podem revisitar el trilingüisme en un altre vídeo més endavant, quan puguem realment trobar coses que facin més gràcia. Sap greu, els nostres fills no són prou divertits. Vale. T'has de resignar el 31 d'octubre a posar carbasses en comptes de menjar castanyes? No, m'encanta. Ho fem perquè és divertit, les carbasses. A més, com més coses, millor. A mi, en general, o sigui, si es pot fer tot. Com més serem, més riure. Molt bé. Però és això que dèiem, no? Que les castanyes ja és l'època en les que hi ha castanyes, per tant, aquí també n'hi ha. Aquí són més de castanyes per Nadal. O sigui, és com el seu... Hi ha una cançó. Sí. Canta'ns-la. Que no cantaré, perquè diu chestnuts. Roasting. No. És que ja no he dit bé la paraula. Ja no he dit bé chestnuts. Però sí, és com una cosa de Nadal, del foc i les castanyes i tal. Nosaltres potser és més la tardor. Però és com de Nadal, però com d'antes. Aquí jo no he vist ningú per Nadal que mengi castanyes. No, aquí a aquesta zona hi ha castanyes. I és més d'allò, més d'aquí a les muntanyes. Però sí, el que abans justament hem parlat, és que hem llegit les preguntes primer perquè no ens agafés en bragues. Suposo que com que hi ha tantes cultures diferents, a la gent li interessa molt celebrar diferents coses. Llavors a nosaltres sempre ens preguntaven: i vosaltres què feu per aquesta festa? O què feu per la castanyada? Llavors la gent es vol com unir a la teva festa també. I doncs fem panellets, fem castanyes. Doncs va, fem-ho, i quin vi és? Aviam si trobem moscatells, coses així. I vull dir que la gent és molt més oberta perquè hi ha moltes més tradicions i com que tot està com molt barrejat, no hi ha com l'onostrat que tenim nosaltres. A part que és com preguntar quina és la típica tradició a Europa. A nivell de mida. Sí. Llavors, doncs, cadascú són variacions del mateix. Sí. Tot i així, el disfressar-se i les carbasses i tot això sí que és a tot arreu. Una altra pregunta és: trobeu a faltar el fuet? La resposta és sí. Sí, bastant i molt. I quan trobem algun embotit que s'assembla, ens enviem molts missatges i intentem comprar-ne molt. Perquè hi ha alguna mena d'embotit italià que és així sec, que s'assembla una mica. És com que ens hem resignat a no tenir fuet aquí, llavors quan hi anem mengem el doble de fuet. Exacte. I ja està. Sí. La primera paraula que vam en català que vam ensenyar a algú als Estats Units. A mi la gent sempre em pregunta insults. És que maduresa poca. Tu deies coses més maques. Bueno, jo estava pensant, jo crec que en plan t'estimo, coses així, als nens amb els que treballava, saps? Salut! Estic intentant, no sé, és que no me'n recordo gens la primera paraula. Suposo que treballant amb nens eren coses de nens. Sí. No ho sé. Gràcies. Sí, exacte, coses així. Una altra pregunta és fàcil trobar feina? Si tens els papers en regla, sí. Sí, bueno, clar. Així legalment. Jo penso que la resposta és sí, és molt fàcil trobar feina. Del que tu vulguis, això no ho sé, això dependrà hauríem de parlar, no, de diferents... Perquè jo què sé, no he buscat mai feina com a metge, jo, per exemple. Sí, ho he intentat, però m'han dit que no. I llavors és això, jo penso que sí, que feina n'hi ha. En trobaries a tot arreu. El que passa que, clar, depèn del camp. Clar, no sé. Quin camp de feina. No sabem sí, hi ha molta feina, la veritat és que sí. L'atur no és una cosa que aquí s'estili gaire. No. És fàcil adaptar-te quan ets estranger. Depèn d'on siguis, oi? Però és que jo diria que sí, en general sí, perquè la gent, ni que sigui que hi ha molta immigració, però a més la gent viatja molt, o sigui, es trasllada molt a dins dels Estats Units, no? No ho sé, jo no t'ho sabia dir. No sé si estic adaptada jo. O sigui, saps què vull dir? O sigui, jo estic adaptada amb la meva família i amb les meves amigues catalanes. I quan surto al carrer parlo amb la gent i tal, però no tinc una... O sigui, el meu entorn no és un entorn com el meu de Catalunya. A Catalunya sí que estic adaptada. Saps què vull dir? Clar, aviam, adaptat com estàs adaptada a Catalunya, no, perquè això no és casa teva, com si diguéssim. És que vol dir adaptar-se, saps? O sigui,
cada vegada que m'he adaptat en un lloc diferent, per exemple a Atlanta o venint a viure aquí, a Carolina del Nord, jo sempre ho he tingut, o sigui, ho he trobat fàcil, trobo que la gent doncs està acostumada que vingui algú de fora, no? I llavors, o sigui, de seguida em fan, d'on vens? I tenen preguntes i no sé. I la gent et parla molt i et pregunta moltes coses, en general. Jo crec que la resposta seria que sí. Ara, clar, adaptar-te, en plan sentir-te com a casa, clar, és una mica difícil. Però adaptar-se sí, tots els amics que he tingut han sigut de voler saber més de casa meva i la gent és molt social justament per això, perquè la gent es trasllada molt d'estat en estat, treballar per feina, el que sigui, el que dèiem de les distàncies, no? He trobat una feina i està a 5 hores d'avió. Què fas quan trobes a faltar els teus i estàs tan lluny? Doncs explora, es mira plats bruts. Sí, no és tal qual. I et fas una truita. Et fas una truita de patates? I vinga. No, és que ara amb el WhatsApp i l'Skype i tot això, en la que trobes a faltar casa, de seguida pots trucar i estàs superconnectat. També aprens a compartimentalitzar. Sí. Saps? O sigui, estàs trist, però saps que tampoc hi pots fer res, per tant t'esperes a que està allà per disfrutar-ho més. Sí. I clar, doncs explores i es menja la truita. I és un múscul que s'exercita, no? O sigui, com més temps estàs fora, doncs més et vas acostumant. No és que et deixis de trobar a faltar la gent, sinó que es fa una mica més fàcil. I si tens les teves rutines aquí, doncs t'agafes a les coses que tenen a fer aquí i ja està. Sí, suposo que si estiguéssim més soles o més deprimides, doncs seria més difícil, però si tens coses a fer aquí, doncs estàs ocupat. Què és el millor de viure als Estats Units i el pitjor? Vinga, sort. El pitjor, el sistema sanitari. No? O sigui, que sigui tan car, que és un vídeo en si, que hauríem de fer perquè o sigui, no és ni tan xungo com a vegades es pinta, però tampoc és super xatxipiruli. Vull dir, saps? Vull dir que no és tant de... Intel·lectual. Sí, gràcies, és que vaig a la universitat. Sí, un avió. Sí, hauríem de fer tot un vídeo al respecte, però que sí, que no està bé, que hi ha moltes coses que s'han de canviar. Jo diria que això és el pitjor, perquè a més la salut és un tema que és de benestar. A mi el que també em sembla bastant malament... Digue-ho tot. D'acord. És el ser dona als Estats Units a vegades. Depèn de la zona, s'ha de dir, però a vegades en situacions d'aquestes com rutinàries, que t'adones que la gent t'està tractant diferent perquè ets una tia. O sigui, te'n vas a comprar fusta, és que això és un cas molt concret. Digue-ho. Però te'n vas a comprar fusta i està el Pol carregant la fusta al cotxe i jo l'estic ajudant. Ve un tio i es posa a fer-ho en comptes de mi, saps? I és com que sempre t'has d'estar preguntant i sempre t'està com intentant demostrar que pots fer-ho tot. No sé. A tu et passa? Sí que sé el que vols dir, evidentment, perquè soc dona en aquest planeta Terra. Cal que estiguin tan... Són pomes? Sí, tenim un pomer. Perquè això, per ser dona en aquest planeta Terra és això, però no penses que això passa una mica a tot arreu? O aquí t'ha passat més? A mi em passa més aquí. Sí. Depèn d'on... Suposo que també... Al sud també és tot el tema ser un cavaller i llavors és en plan, li has d'obrir la porta, li has de... Saps? Els nois del sud els ensenyen a fer totes aquestes coses com de tractar la teva dona com una princesa i tota la pesca. No només a la teva, però totes en general, que t'obren la porta al súper, coses d'aquestes. És veritat. Sobretot la gent més gran, també, et diuen mem. Sí, és veritat. Això seria una de les coses. És un tema molt complex. Sí, és veritat. M'he ficat així de quatre potes. Sí, t'he vist aquí com molt directe, com molt fent teràpia, doncs endavant. I el millor dels Estats Units? Que tot estigui obert, sempre. Que ens pugui menjar tot el dia. Sí. També és veritat que llavors la gent l'exploten una mica més. Però jo no sé ni les pitjors coses, però... Hi ha horaris, fan els horaris que han de fer, però sí, sempre... Perquè no tens llet a les 3 de la matinada i pots tenir-ne a les 4. Estan els súpers oberts, els supermercats grans, no en plan l'open course, 24 hores, sinó... El colmado no. Els súpers, el tipus, és que ara no vull dir marques, un supermercat gran, estan oberts 24 hores tots els dies de la setmana, els diumenges està tot obert, això seria com una cosa material, que està bé. Però m'agrada que hi hagi molta fauna.
Exacte, això. No, el gran que és el país i això, la varietat i la diversitat. La diversitat que hi ha vivint en aquest país, que és molt guai, i sobretot créixer, com ser un nen aquí als Estats Units també és molt guai, perquè hi ha gent de tot arreu, aprens de moltes més cultures, penso que pots créixer molt més obert de mires, també pots créixer molt tancat de mires, Sí. Bueno, és el que deies, que hi ha molt més ventall de tot. Exacte, sí. Hi ha de tot, com a la vinya del senyor. El menjar preferit típic dels Estats Units. O sigui, de menjar típic als Estats Units no n'hi ha. O sigui, hi ha menjars, barreja de menjar de tot el món i menjar específic de cada zona, com els grits. Sí. Aquestes coses. Però quin seria, o sigui, digues un menjar... A mi m'agrada fer breakfast for dinner. Ja, els esmorzars. Sí. Val com a menjar. Els esmorzars. Jo crec que sí. Sí, no? El bacon és molt bo. Els cofres amb el sirope. Sí. Posaràs les traduccions correctes a sota, no? Exacte. Pots comptar. Sí, la carn. La carn, el brisquet. La carn és molt bona, en plan, els entrecots i tota la pesca. Us veieu per sempre vivint allà i criant els vostres retonyos, que vol dir infants? No. Jo crec que no. No. La gent és tan pro-armes com sembla, en teniu a casa, en veus pel carrer o a les botigues. La gent no és tan pro-armes com sembla, o sigui, com es veu a les pel·lícules. Hi ha de tot. És que ser pro-armes no vol dir portar-les al carrer, o sigui, vol dir tenir una arma a casa. No. Normalment a totes les botigues diu no es pot entrar amb armes o el que sigui, però llavors veus el típic tio que darrere el cinturó en porta una, saps? No és corrent. Les vegades que he vist armes en llibertat, ha sigut això que diu l'Iris ara, algú que porta una pistola bueno, a part dels policies, algú que porta una pistola així com que enganxada en els texans, però molt poques vegades perquè està prohibit portar armes a dins els llocs. Però tot i així suposo que hi ha gent que ho fa, i si algú s'ha jupit o així, doncs veus que... Me'n recordo el primer cop que ho vaig veure quan estava aquí als Estats Units, que vaig pensar, en plan, ens matarà a tots, però no va passar així. Home, és una mica incòmode de veure. Sobretot si no has crescut amb això. A part que si ets la persona que et poses una arma a dins dels pantalons per anar als llocs, llavors sí que te l'emportaràs a dintre del súper, saps? No, perquè la portes... Però també és veritat que aquí a la muntanya, a llocs una mica més rurals, doncs n'hi ha més perquè, o sigui, jo tinc amics aquí a la muntanya que tenen armes, que dic armes i sembla que tinguin 40 rifles, potser tenen una pistola o una escopeta perquè viuen al mig de la muntanya i hi ha ossos, llavors, clar, és diferent, jo penso que a la ciutat, a no ser que estiguis en un barri una mica més xungo, la gent a casa no en té, en general, però com més remot estiguis, doncs més n'hi ha. De fet, quan jo dic que no en tenim, tothom diu, i si ve un os, i si ve... La veritat, no sé què faré. Jo hem conegut el Pol, que és ultra pro armes, i que no viatja enlloc on no pugui portar-se la pistola. O sigui, per exemple, a Europa no hi anirà mai perquè no se'n pot portar la pistola i no sé si és això que guanyem. Correcte, però també hi ha gent molt d'extrems, però no n'hi ha gaire, jo crec. El que passa és que... Però és això que deies tu també, o sigui, hi ha gent que és pro-armes, però que no en té a casa, però que creu que tenim dret a tenir, o sigui, que hauríem de tenir el dret a tenir les armes que vulguem i dins d'una regulació, no? Llavors, o sigui... És que és molt difícil, és un tema molt difícil. És que perquè està a la Constitució s'associa a tenir armes amb llibertat. Exacte. I llavors, a més, a nosaltres, a Europa, per exemple, ens miren dient la vostra policia té armes i vosaltres no. És a dir, el vostre govern està armat i vosaltres no. O sigui, per ells tenir armes, no cal que en tinguin a casa, però n'han de poder tenir per si mai passés alguna cosa, la població es pot defensar d'una tirania. En canvi, nosaltres això no ens ho plantegem. L'educació preescolar, primària i secundària és privada i tan cara com la uni? No, és pública. La uni és cara, sí. Si tu vas a un col·le privat, preescolar, primària, secundària, també és car, però hi ha l'escola pública, que no has de pagar res. La Curi...
la uni, Sí. si vas al mateix estat en el que t'has criat a la universitat, no és tan car. Si tu decideixes anar a un altre estat, llavors és quan és La més car. universitat és barat, si vas a l'estat on vius, o sigui, a l'estat Exacte. on estàs empadronat, la uni és barata, Sí, més barata. més barata. I si vas hi ha universitats públiques també, clar. Si vas a Harvard, doncs ja pots anar-te venint els òrgans, però si vas hi ha universitats públiques que pots anar tranquil·lament i és com la universitat pública nostra. Hi ha dues preguntes que van sobre l'alimentació, que si és cert que és difícil trobar aliments que són sans o menjar ecològic, i aquesta pregunta, com si diguéssim, la vaig respondre en un vídeo que ja vaig fer, però sí, és molt fàcil. Hi ha menjar ecològic a tot arreu, hi ha supermercats que s'especialitzen en menjar ecològic, i sí, hi ha cadenes, hi ha el McDonald's també, però la gent, o sigui, el menjar sa està super... Vull dir, totes les modes de menjar sa comencen aquí, els que acabem menjant albocats i bevent kombucha allà, perquè l'han començat aquí, perquè són els reis del màrqueting. Però sí, també hi ha cadenes de menjar ràpid que són de menjar sa, que és fàcil. És més car, no, per això? És més car menjar ecològic, però com allà, no? No ho sé, la fruita és molt més cara aquí. Però els Depèn també són més cars. És que és difícil, no en sabem prou. I a més, depèn d'on visquis. És a dir, si vius a Hawaii, doncs tens menjar, tens fruita tropical aquí que et cauen dels arbres, saps? I si vius en una zona més rural, com estem ara nosaltres, doncs tot això està ple de pagesos i tu te'n vas a comprar i és molt més econòmic. Ara, si estàs a Nova York, no hi he viscut mai, ja preguntarem a la gent de Nova York, doncs t'ha d'arribar... Tot és car de normal, però... I t'ha d'arribar... O si vius a Alaska, doncs t'han d'arribar les coses amb camió fins allà, perquè allà no tenen taronges. Vull dir que... És una pregunta difícil, o sigui, no és una pregunta difícil perquè la veritat és que és accessible, però a nivell de preus és que dependrà molt d'on estiguis. Però sí, però hi ha menjar sa, no estan tot el dia menjant hamburgueses i patates fregides. Com has conegut catalans per la zona on estàs? Doncs, en el nostre cas, home, ara aquí no n'he conegut a cap, jo, però a Atlanta, a través de Fedauper vam conèixer noies d'arreu del món. Llavors hi ha els grups del Facebook. Sí, hi ha grups de Facebook. Si vius en un lloc on hi ha un casal català, a Atlanta no n'hi ha cap per això. No sabia que hi haguessin casals catalans. Sí, hi ha llocs que sí, però sí, grups de Facebook ara amb les xarxes socials és més fàcil. I si estàs a la universitat potser també hi ha alguna altra manera. I fins aquí el nostre vídeo d'avui, que hem respost les preguntes que hem rebut i hem intentat ajuntar les preguntes que s'assemblaven. Moltes gràcies per enviar tantes preguntes. La veritat és que pensàvem que ens n'hauríem d'inventar bastantes. Vaig pensar, mira, si ens n'envien dos, la resta ens les inventarem, o si no els hi preguntarem als nostres familiars. Però moltes gràcies i intentarem fer-ne una altra d'alguna altra cosa. Si teniu alguna idea de vídeos que podríem fer quan ens reunim, doncs ens les deixeu als comentaris. I si no, ja ens inventarem alguna cosa, perquè ens agrada treballar conjuntament, parlant en català. Si us ha agradat el vídeo podeu posar m'agrada, si no us ha agradat podeu posar no m'agrada i escriure per què no us ha agradat l'Iris. I moltes gràcies per ser aquí, i si us agrada el canal no us oblideu de subscriure-us. Moltes gràcies, adeu!